La possibilitat de poder veure la millor o les millors actuacions globals de la història o de contemplar per primera vegada en una plaça 4, 2 de 8 sense forres són només alguns dels atractius d'una diada de Sant Fèlix, que arriba aquest dijous amb totes les possibilitats obertes damunt de la taula. Qui, segons els números i les estadístiques de la temporada, arriba millor a Vilafranca és una colla vella, que és l'única de les colles que ha aconseguit descarregar dos dels grans castells que vol portar a plaça aquest dijous, el 2 de 8 i el 4 a 9 sense forra. Dues grans estructures a les que els d'Albert Martínez volen sumar el 4 de 10 amb forra i manilles, castell inèdit enguany i que només els rosats van poder completar l'any passat, a més del Pilar de 8. Si ho assoleixen, completaran la millor actuació de tots els temps de tres castells més Pilar. Tres dels quatre màxims castells també tenen com a objectiu uns castellers de Vilafranca que, tot i els dubtes generats en les darreres setmanes a causa de diverses caigudes, no renuncien al seu programa de màxims per la Festa Major vilafranquina. Així, l'objectiu dels verds passa pels dos castells de 10 pisos, els que voldrien sumar el 2 de 8 sense forra. Amb la incògnita del Pilar, els locals podrien signar la seva millor actuació de sempre, com a mínim en ronda de castells. I amb l'objectiu de fer un pas important en la seva temporada, arriba a Vilafranca una colla joves que hauria de tenir en el 2 de 8 sense forra el seu castell estrella, la gran aposta del dia. L'altre gran repte dels vermells és poder-lo acompanyar d'altres grans castells com el 5 de 9 en forra. La incògnita dels de Francesc Ramon passarà per quina ha de ser el tercer castell. Els ballencs no descarten res si les dues primeres rondes han funcionat bé. I qui ha despertat més incògnites en el que portem la temporada són uns minyons de Terrassa, que tot i això arriben a Sant Fèlix amb la màxima ambició. Els malves també tindran en el 2 de 8 el gran repte del dia, el que voldrien acompanyar del 3 de 9 amb l'agulla i el 2 de 9 amb manillat. La cita aquest dijous a un quart d'una del migdia a la plaça de la Vila de Vilafranca del Penedès.